En primer lloc, m'agradaria agrair al Col·legi la invitació que ens ha fet als ponents i a mi mateixa i felicitar-lo per aquest gran programa que ja porta els 5 anys de vida. En Toni Calmó ens ha explicat a primera hora les dades i realment quan les veus aquí sumades als 5 anys són realment impactants. Hi ha hagut més de 5.600 contactes amb el treballador social i hi ha hagut més de 7.000 i pico ajuts, el que equival a uns 1.500 ajuts anuals que estem donant a familiars o a metges en situació de precarietat. Per tant, moltes felicitats. I la convidada a la taula en què es parla de la complementarietat de les xarxes em fa especialment il·lusió perquè jo soc del camp de sanitaris. Soc metge de família que exerceixo l'atenció primària de salut i per tant en els últims anys l'evolució que hi ha hagut en les consultes dels nostres pacients cada vegada per la situació econòmica que estem vivint ens trobem amb molt més problemes doncs, vinculats a socioeconòmics. Per tant és importantíssima tenir ben establerta aquesta xarxa amb els serveis socials. Tenim sobrecàrregues de pacients pels cuidadors, tenim pacients en situacions de precarietat que tenen dificultats per ingressar en residències, els ajuts a la llei de dependència doncs, que han anat disminuint i per tant ens venen molt en consultes, no per un problema clínic sinó més aviat social i econòmic. I aquí sí que hem establert a nivell dels centres de salut, a part dels propis treballadors socials que tenim dintre la pròpia empresa, aliances amb els treballadors socials dels ajuntaments o dels districtes que hi ha i amb institucions com les que tenim representades a la taula per poder donar major cobertura a aquestes necessitats que hi ha. És obvi que en aquesta situació se'ns ha complicat no?, tota la part social que hem vist al llarg d'aquest matí i el fet de que haguem de treballar en xarxa, és a dir, que ens haguem d'escoltar, comunicar i establir objectius i recursos comuns que puguem entre tots complementar-nos i arribar a major població amb aquesta complementarietat, que puguem aprofitar i complementar-nos amb els recursos que tenim cada una de les institucions i cada un dels diferents representants que hi ha, ens aportarà un gran valor. Tenim xarxes privades amb i sense afany de lucre que han hagut d'augmentar ja els seus esforços perquè els ajuts de les administracions públiques han disminuït, com tots sabem. Tenim institucions com l'ESA del Col·legi doncs, que amb actes de solidaritat, com és el programa de protecció social, està arribant a donar ajuts i fent complementàriament a on no s'arriben amb les necessitats que hi ha de les administracions o de les altres institucions. I per tant aquesta taula ens donava el joc i és el que hem demanat als nostres ponents, és que ens facin la seva valoració des de les institucions que estan i en aquesta línia de complementarietat, dels beneficis que ens aportarà, de les línies i reptes i oportunitats que hi ha cap al futur i quines són les dificultats que s'estan trobant. Així tenim en primer lloc, que crec que tots el coneixeu, en Josep Maria Ramírez i Ribas, és director gerent de l'Institut Guzmán des de l'any 90, ell és llicenciat en Medicina i Cirurgia, és diplomat en gestió hospitalària per ESADE i en administració d'institucions sanitàries per IESE i a més ha estat director de l'ICAS des de l'any 94 a l'any 97. Després tenim, us ho faig en seguit per així donem el pas a un darrere a l'altre, a la senyora Carmela Fortuny. Ella és llicenciada en Ciències de l'Educació, màster en Gestió Pública per ESADE i ha estat tinent alcalde de Serveis de Ciutadania, tot vinculat al món no, de benestar social a nivell de l'Ajuntament de Sant Cugat. I els seus orígens per això són a nivell de l'educació i de la logopèdia en la que va treballar en diferents institucions públiques i privades i ha anat desenvolupant-se en el camp del benestar social fins a arribar a ser la directora general de l'Institut Català d'Assistència i Serveis Socials, l'ICAS, des de l'any 2011. I en darrer lloc, i no per ser menys important, la senyora Cristina Rimbau, ella és treballadora social i psicòloga, és màster en Sociologia, ha estat directora durant 10 anys de l'Escola Universitària de Treball Social de Barcelona, cap d'estudis de la Universitat de Barcelona durant 8 anys i ara actualment exerceix com a professora titular, motivant i educant els futurs professionals en aquest camp. Si et sembla, Josep Maria...